Bona tarda, avui divendres 31 de desembre del 2021. Ara he anat a caminar i m'he creuat amb el meu pare, que és aquell que està pujant amunt ara, tot solitari pel camí del molí amunt, i està arribant al poble. Fa un bo que animora, com diem aquí, un bo que animora, impressionant, que no és normal aquest bo. I no sé quants graus tenim ara mateix, però fa molta bonança, calor tampoc, i menys ara que el sol va una miqueta avall, però fa molta bonança, que no és normal, no és normal. Però bé, ja sabem que el canvi climàtic té això, que sí que és normal que sense canvi climàtic també hi hauria canvis, o sigui que les temperatures no són sempre iguals, ho sabem, però el canvi climàtic ho ha accentuat tot, molt, i encara més que ho farà, és una llàstima. I bé, ara he sortit a caminar una miqueta i per acomiadar l'any, aquest any 2021, que ha sigut un any ben estranyet, però jo no diria que ha sigut dolent, tot i que a mi m'han diagnosticat el càncer, m'han fet el tractament, m'han operat, més tractament amb quimio, abans d'operar quimio i ràdio, però no tinc la sensació que hagi sigut un any dolent. Potser perquè els meus van fent, jo també vaig fent. El tema aquest de la pandèmia no l'estic acusant gens, jo, perquè no... Bueno, ja sóc una persona així bastant solitària, no tinc una vida molt social, i llavors realment no m'estan afectant massa les mesures que estan implantant, tot i que sé que hi ha gent que ho està passant molt malament i sap greu. Però personalment ho estic portant bé. Fins i tot l'any passat, quan van tancar, que tothom havia d'estar confinat, per mi van ser unes setmanes molt tranquil·les, bones, tranquil·les, sense cap pressió de cap tipus. Bé, sí que vaig tindre una miqueta de malestar per coses de feina, que estàvem fent teletreball, i ens van sortir alguns conflictes, tots derivats de no gestionar les coses directament i parlar-les clarament, però després ja va estar passat. També va ser un aprenentatge de vida, però a part d'això vaig estar molt bé. Estàvem amb el Pol a casa, amb el meu fill, tots dos, i jo sortia igual, sí. No es podia sortir, però jo sortia. Però clar, on sortia? Doncs sortia a baix a l'hort, que el tinc darrere casa, i d'allà agafava el camí que va al riu, que tinc el riu a 300 metres, i anava fins al riu, i recordo que els primers dies que sortia pensava, em posaré una jaqueta marró, llavors érem a la primavera, però bueno, els camps estaven encara entreverds i també els marrons dels arbres i tal, i pensava, m'he de posar una jaqueta marró o verda fosc, per si acas venen els rurals o els Mossos, em tiraré terra, que no em veguin, perquè clar, jo sabia que estava fent alguna cosa malament, estava sortint a caminar i la gent havia d'estar tancats a casa, però jo pensava, per què he d'estar tancada a casa quan aquí al darrere no hi ha ningú? I si baixava baix i algun dia m'hagués trobat algú, aquesta persona hauria sigut el meu pare o algú de la família que viuen allà mateix, al costat de casa, amb 2 cases més enllà viuen, i estarien al mateix cas que jo, que sortirien per baix a l'hort, doncs per anar a mirar com estan, que si els espinacs, que si van sortint, jo què sé, els pèsols o el què. Doncs estaven en la mateixa situació. I l'hort és un espai lliure, a l'aire lliure, i realment no era cap problema. Però sí que tenia aquesta sensació els primers dies de dir, ai, a veure si passaran els Mossos o els rurals o algun helicòpter, i sé que vaig pensar això, bé, si els veig em tiraré a terra, que no em veguin. I ara penso, però que tonta, perquè ni que m'haguessin parat, perquè m'havien de posar multa si estava sola. Però clar, no es podia sortir. Quines coses més rares, com està la societat i tot, no sé. Perquè dius, sí, hi ha unes lleis, però en segons quins casos no són lògiques. També vaig sentir a dir que en alguns llocs de muntanya, amb helicòpters, havien baixat qui fos els rurals o Mossos,
a sancionar persones que sortien a caminar per la muntanya pel seu poble, gent de pobles de muntanya, o que anaven, doncs, al corral a portar el menjar a les gallines i, clar, sortien de casa. Bé, tot i que després sí que van dir que estava permès anar a l'hort i anar a treballar aquestes coses quan ja es va anar deixant, però bé, mira, ara m'ha vingut al cap explicar tot això perquè van ser uns mesos per mi molt tranquils. I en conclusió, ni el 2020 ni el 2021 no han sigut uns anys dolents. Tot i que hi ha hagut coses dolentes, perquè econòmicament també és bastant daltabaix, tants mesos de baixa com ara porto. Realment es nota moltíssim, moltíssim. Cobro molt menys i el que em falta encara de mesos de baixa. Però bé, tot ho anirem fent i per mi ha sigut com una pau, una calma, bé, viure en els meus ambients de sempre. Tampoc ha sigut redescobrir coses, perquè tot el que tinc aquí al voltant ja ho havia descobert. És a dir, així com molta gent aquests 2 anys s'han centrat molt en descobrir coses del seu municipi, de la seva comarca, perquè al no poder marxar fora, doncs és normal, la gent ha viatjat més als entorns propers. Però en el meu cas, el que és el del meu poble i municipi ja m'ho conec tot. La comarca no, no ho he voltat tot i que m'ho conec, sé el que hi ha, però no ho he voltat tot. Hi ha coses precioses com la Torre de Vallferosa, que sí que hi he estat, però només 2 vegades. I hi ha moltes altres coses precioses que les hagués pogut voltar més, És a dir, tirar més de comarca. Però m'he mantingut aquí, en el meu petit espai, i la veritat és que ha sigut una calma total, com deia en un d'aquests altres vídeos. El sentiment aquest de no esperar gran cosa de res, de trobar la bellesa en qualsevol cosa. Bé, sobretot això, no tindre grans esperances de «Oi, vull fer això, vull fer allò». No, ha sigut una miqueta anem fent cosetes i anem vivint. I realment així han anat passant aquests 2 anys, tan dolents a nivell mundial pel coronavirus, però que no puc dir pas que hagin sigut dolents. I també, sobretot el que deia abans, perquè anem fent, anem tirant, amb petits atxaques de salut, però que podem anar tirant. Llavors també m'he situat amb algunes coses, com que volia arreglar coses a casa que per mi eren importants, ho he pogut fer. Mireu, ara estic arribant al Pixeruc, que ja vam vindre un dia, que passa que el vaig ensenyar per l'altre costat, i ara som aquí al marge esquerre del riu. Aquí venia quan era petita i també venia quan estava embarassada de l'Arnau, que l'Arnau va néixer a finals de març, i recordo que aquella primavera, o abans de que neixés ell, venia molt a caminar cap aquí i m'assentava aquí en aquestes pedres. El banc no hi era encara, no estaven com arreglats els espais naturals, però venia igual, m'assentava aquí, i bueno, és un espai també molt tranquil·let i bonic. I bé, per anar continuant, doncs això, anem fent, anem vivint. Està molt bé això de no tindre grans expectatives, però també està bé tindre somnis i il·lusions. I també en tinc, evidentment. Tinc a nivell personal, a nivell familiar, a nivell de país, que desitjo la independència i penso que hi hem d'anar ja, no podem esperar més. I jo durant èpoques he actuat, he fet activisme i m'he posat amb coses d'independència, he estat bastant al peu del canó, però sí que últimament, per problemes de salut, ho he anat deixant bastant i ara estic poquet, faig alguna cosa però molt poquet. Però sí que tinc la intenció de millorar més ràpid i, a part de centrar-me en mi i la meva família, el següent tema amb el que em vull centrar és amb la independència, perquè penso que és tan important que la puguem aconseguir i penso que per què no la podem aconseguir? Per què no? I tant que podem. En la societat del segle XXI, una societat moderna, com pot ser que no puguem acabar aconseguint la independència sense guerres ni lluites? Per què no? Hi pot haver algun conflicte, algun problema, però s'ha d'acabar aconseguint,
perquè tot poble té el seu dret a decidir. I bé, aquest estat espanyol ja sabíem com era, però és que ara està tan clar, és que mani qui mani no té remei. La pena és que, i la pega, és que aquí mateix a Catalunya hi ha molta gent que es diu independentista, però en realitat és federal. Molta gent d'esquerres que voldria una república espanyola federal, allò que diuen de los pueblos hermanos. Però los pueblos hermanos d'Espanya, com a república federal, és impossible que existeixi. És impossible, s'ha vist prou clar, perquè hi ha un potencial molt més gran de dretes o de centres que no volen república federal. I es va veure prou clar també amb la guerra civil, abans de la guerra, que al final sempre t'acaben deixant sol i amb el cul a l'aire. Els catalans ens acaben deixant així. I primer és la unitat d'Espanya que els drets més fonamentals de llibertats. Llavors bé, deixem aquest tema perquè està claríssim i hem d'anar cap aquí. I jo penso que hem de ser coherents i qui creu en algun ideal ho ha de defensar. Evidentment, sense faltar el respecte a ningú ni sense grans escarafalls, però defensar el que un creu, per què no? I també això ho volia lligar, ara que acabem l'any avui, 31 de desembre, doncs que m'agrada molt el tema de l'astrologia, però molt. Però el que seria com una astrologia psicològica i humanística. A mi em meravella com hem pogut arribar, els humans, a interpretar d'aquesta manera els ritmes i els cicles dels planetes i les energies. És brutal, però és brutal, el significat i la realitat és brutal. I llavors hi ha una cosa molt interessant, que són els nodos lunars, que és on hi ha el node nord i el node sud de la Lluna. Això no és res real, sinó que són, o sigui, no és un punt concret, sinó que són, o sigui, no és un planeta concret, sinó és on hi ha, per on transcorreixen aquell any els nodos de la Lluna. Bé, per explicar-ho així una miqueta ràpid, el 2020 teníem el node nord a Cranc i el node sud a Capricorn. Llavors, sempre significa que el node sud és el que has d'anar deixant. És el que tu ja tens assimilat i après, el que has estat ja fent i vivint, i això és el que has d'anar deixant, el node sud, l'has d'anar deixant. És com si fos la cua del drac. I el node nord és el cap del drac, és cap allà on has d'anar. El que el drac s'ha de menjar, cap allà on has d'enfocar l'energia. I llavors, l'any 2020, quan van tancar pel confinament, precisament teníem el node sud Capricorn, que Capricorn significa la feina, les estructures, l'establishment, la dedicació exclusiva a treballar i a treballar, els compromisos. Això era el que havíem d'anar deixant. I el node nord, que era Cranc, Cranc és casa. Cranc significa casa. Casa com casa teva, però també el teu propi jo. Casa, no? I havíem d'anar cap aquí, cap al node nord, cap a casa. Va ser brutal perquè realment aquells dies que ja s'estaven acabant els nodos, perquè duren uns 18 mesos en cada cicle, ja era com el tancament dels nodos i és quan van tancar tot el món. Van tancar i el significat era aquest. Ves deixant la feina, ves deixant aquestes estructures, ves deixant tants compromisos i centra't en tu i en casa. Casa teva, física i espiritual. I va ser així. I llavors, al maig d'aquell any del 2020, els nodos van entrar al node nord a Bessons i al sud a Sagitari. I també és brutal la lectura, perquè mireu, el node sud, que és el que has d'anar deixant, estava en Sagitari, i és encara, ara canviarà d'aquí pocs dies. I Sagitari és el coneixement universal, els dogmes, els viatges, els estudis superiors, i això, en ple maig del 2020, quan van tancar i ja començaven a obrir, ja ens podíem començar a relacionar, però com ens podíem relacionar? No podíem anar a l'estranger. Tot havia de ser en petit comitè, i a prop, que això és Bessons. El node nord, que va anar a Bessons, i Bessons significa això. Bessons és la comunicació directa, a petita escala, amb els germans, amb els veïns. Els estudis petits també,
cicles, cursos, formacions també, però tot a petita escala, i els viatges propers, i la comunicació, molta comunicació, això els bessons. I havíem d'anar cap aquí. En aquests nodos hi hem sigut des del maig del 2020 i ara estem acabant-los, tancant-los, i també és això el que us dic, la lectura ha sigut que hem d'anar deixant el nodo sud sagitari, que era els grans viatges, els grans dogmes, les veritats universals, i tirar cap a la veritat que cadascú va descobrint per ell mateix, la veritat contrastada, que això és bessons, la comunicació i les relacions amb germans, amb veïns, els contactes més propers, i això és el que hem anat fent. Quan ja s'ha pogut obrir tot, el que us deia ara també, mira, lligant-ho amb el que us deia, no cal anar a viatjar a la Índia i a Sud-amèrica i al Japó, sinó que potser cal que viatgem i coneguem més bé la comarca, per exemple, no? I que si el sopar de cap d'any abans el fèiem amb una colla que potser ens anàvem a les Bahames, per dir alguna cosa, doncs mira, el farem aquí al poble i el farem amb 3 o 4 parelles, per posar un exemple, no? Doncs aquests són els nodos que ara hem transcorregut aquests 18 mesos i ara ja els hem d'anar deixant. I tot seguit, en pocs dies, entrarem, que això també és fantàstic, entrarem en el nodo nord a Taure i el nodo sud a Escorpí. I això també és bellíssim a la lectura, que és el que ens portarà aquest any 2022, i llavors hi estaran uns 18 mesos, perquè representa que una vegada ja hem vist, vinga, doncs deixem estar una mica tanta estructura, tant tirar només cap a la feina, dediquem-nos més a nosaltres mateixos, en casa, que això eren Capricorni i Caranc. Llavors, centrem-nos també en les relacions més properes, en aprendre, amb estudis, però amb aprenentatges reals i aprenentatges contrastats, no amb grans dogmes, no amb veritats universals, sinó que experimentem-ho per nosaltres mateixos. Doncs això també és el que ha passat ara, amb bessons i sagitari. I una vegada arribem a aquest punt, que ara anem cap a Tauro i a Escorpí, doncs el node nord en Taure el que representa és que dona el valor. Tauro és el signe de terra, és el signe del cos, dels sentits, i això ens porta a que donem valor al nostre propi cos, a la nostra persona, a disfrutar amb els sentits, a donar valor a la terra, a la mare terra, que la cuidem, que ens cuidem. Tauro és el signe que ens porta a que ens cuidem, tant la terra com a nosaltres mateixos. I això també és una lectura preciosa, perquè cuidant-nos un a un i tenint bona consciència i ser conscients, actuar conscientment, també cuidem la terra, cuidem la humanitat. És a dir, que és un exemple preciós valorar això, els sentits, valorar les coses tangibles, les coses palpables, valorar la terra, valorar també els béns materials, però decidir quins volem, quins béns materials volem. És a dir, plantejar-nos què és important a la nostra vida, com a béns materials també, I llavors el que hem d'anar deixant és Escorpí, que ara estarà en el nodo sud durant 18 mesos, i el que hem d'anar deixant és una mica l'oscurantisme i el menjar-nos massa el coco per les coses, el voler profunditzar massa, sinó que en comptes d'anar a voler arribar al fons de tot, com podria ser l'Escorpí, que és un signe d'aigua i molt profund, no, sinó que tirar més cap al signe de terra, que és Taure, i basar-nos en disfrutar de la vida, de les petites coses, el que dèiem, no? Del cos, dels sentits, del menjar, cuidar-nos, cuidar la terra i valorar també quins béns volem, què és el que és important per nosaltres. I no em digueu que no és meravellós, jo ho trobo preciós, això dels nodos, els nodos lunars. I quan hagin passat aquests 18 mesos, és a dir, des d'ara, més o menys al gener del 2022, fins llavors això un any i mig, els següents que entraran seran, a veure si no m'equivoco, seran Àries i Balança, que són els nodos lunars amb els que jo vaig néixer. Jo tinc el nodo nord en Àries i el nodo sud en Balança. Això és un retorn lunar,
que en tenim uns quants al llarg de la vida i són molt importants. Bé, ja aniré acabant. Només això, que ara aquest proper any serà tot, penso que és un bon aprenentatge, que ens basem en estimar-nos i en cuidar-nos un a un i cuidant la terra i realment plantejar-nos què volem, què valorem i què volem. És un aprenentatge preciós, arribats aquí, després de tot el que ha passat, i després ja quan vinguin els nodos d'Àries i Balança, que el nodo nord en Àries ens diu que hem de tirar més cap a ser un mateix i com si diguéssim posicionar-te, defensar-te, o sigui, defensar el que tu creus, posicionar-te, tirar cap allà on tu vols tirar, més que no pas en Balança, que és dir, ai, vigilem amb el que diem perquè no molestem els altres, o tinguem cuidado que ha d'anar tot funcionant bé. Balança és l'equilibri, que és molt important l'equilibri, però com que els cicles són això, per alguna cosa són els cicles, perquè depenen dels aprenentatges que fem a la vida, doncs l'aprenentatge que ara ens va portant és aquest, que després de tot aquest camí que hem recorregut, d'aquí un any i mig, llavors serà de dir, vale, doncs ara ens entrarem a taure, no?, com a Node Nord, doncs vinga, cuidem-nos, respectem-nos, estimem la terra, estimem-nos i valorem què és el que volem, no? I en acabat és dir, vinga, va, doncs jo valgo, jo valc, i defenso el que soc, defenso el que vull, tinc també decisió, per exemple, en el tema de la independència, per posar un ideal, que n'hi pot haver molts altres a la vida de cadascú. Doncs per què no ja d'una vegada ser conseqüent cadascú de nosaltres i tirar endavant? I ser part activa, com a, en aquest cas és dir, jo també, per què jo no puc ser part activa i part important, un a un, no? No esperem a que ens ho faci la comunitat, siguem nosaltres. Però bé, això ja seria l'altre any. Ara, per acabar aquest vídeo, que és el més llarg de tots el que he fet, doncs això que no tenia res previst d'explicar, torno a ser aquí en el lloc on vaig gravar el primer vídeo. Anava a dir que és un lloc que m'agrada molt, però és que m'agraden tots els llocs que tenim per aquí. Però bé, sí, aquí des del cimentiri, com diem aquí més enllà a la Pleta i aquí al riu, doncs us desitjo a tots molt bona entrada d'any i que tant de bo ens puguem alinear amb les energies de l'univers i amb el nostre propòsit de vida, que realment tampoc ha de ser algo espectacular, el propòsit de vida, ni ens ha de fer ballar el cap. El propòsit de vida és anar vivint i el més important és l'actitud. Això també ho diuen molt persones d'aquests que segueixo amb l'astrologia i també jo ho defenso fermament, l'actitud. És a dir, el propòsit de vida d'un ha de ser viure amb bona actitud i amb consciència. I llavors sí, clar, cadascú anar veient cap a on vol tirar. Però, per exemple, durant anys jo també m'ho he plantejat. Hi ha moments que tens alguna miqueta de crisi existencial, petita, que he tingut alguna vegada, no? De dir, ostres, no sé jo què hi faig aquí, no? Però és que al final dius, doncs, com a mare, quan tens fills ja dius, mira que els fills estiguin bé. També, clar, mira que jo estiga bé i que la família, no? Però és que et canvien tant les prioritats. Llavors, com a propòsit de vida, si pots anar fent, anar tirant endavant la teva vida què serà? Doncs el que tu vagis decidint i vagis vivint a cada moment, també com a cosa general, però com a cosa concreta del dia a dia, anar vivint amb consciència, anar vivint amb alegria, amb gratitud, amb coneixement, i anar tirant endavant coses amb les que un creu, les que siguin, no tenen per què ser superimportants, poden ser petites, però sobretot també anar tirant endavant la família i bueno, la vida que un ha creat. Això és un propòsit de vida molt important, molt. Però de totes maneres, el més bàsic de tots és viure amb consciència, viure amb tranquil·litat d'esperit i viure agraint les petites coses del dia a dia, però també és això, tenir ideals. És a dir, amb els peus a terra, ben bruts com els porto de trepitjar terrossos i trepitjar merda, i mirant al cel. Bon any 2022.